Moltes gràcies per estar present. La preocupació dels familiars pel futur de les persones amb alguna discapacitat, quan ells ja no se'n puguin fer càrrec, és el que ha motivat aquestes dues entitats a constituir la Fundació L'Esguard. Tant Viver de Bell-lloc com l'Associació Sant Tomàs de Vic porten molts anys vetllant per la inclusió d'aquestes persones dins la societat. Els membres d'aquesta nova fundació, formada per membres de les dues entitats socials, van explicar els objectius d'aquesta organització de tutela. Nosaltres fa molts anys que estem actuant als nostres territoris, al Vallès Oriental i a Vic, i normalment les famílies comencen a patir per què passarà amb aquestes persones el dia que ells faltin. Això ha motivat que penséssim que una bona idea seria muntar una fundació tutelar que pogués tenir cura dels interessos i dels drets d'aquestes persones el dia que les famílies no hi puguin ser ja. La demanda d'aquest servei encara és escassa, però es preveu que vagi en augment. Amb aquests darrers 20 anys no havíem tingut aquest problema. I ara ja hi ha demanda, això vol dir que les famílies estan envellint i les persones amb discapacitat necessitaran algú que pugui vetllar pels seus interessos en el futur. A més de la presentació, l'advocat Genís Boadella va explicar quin és el procediment d'incapacitació d'una persona i en què consisteix la tutela, una institució jurídica que vetlla pels béns i interessos personals d'una persona que no es pot governar per ella mateixa. Actualment la Fundació ja tramita 5 tuteles i 24 casos estan en situació de pretutela.